quina és la trampa? Cap. Si els estatuts de la CUP no diuen el contrari, et donarem suport en la qüestió de confiança. I a la teva amiga segur que li sembla bé? I tant. No veus quina cara d'interès? Des de la CUP, Crida Constituent, donarem tot el suport al president. Tu de bo que em donareu suport? Encara que no em comprometi amb el referèndum? Encara que no et comprometis amb el referèndum. Encara que no tingui els pressupostos tancats? Encara que no tinguis els pressupostos tancats. Encara que torni a Cadaqués a dinar amb la Rola? Ei, no et passis. Sigues una mica seriós, home. D'acord. Tens raó. M'he passat. Bé, doncs, escolta, molt bé. Saps què passa? Que tinc tot el dia l'Artur menjant-me l'orella. Aquests de la CUP no s'han de fiar. Et deixaran tirat. Són una colla de pollosos immadurs que no saben fer política. Te la fotran com me la varen fotre a mi. Tu, sisplau, perdoneu, Torna'm les claus. No, les claus no. Tenien un pacte. Un pacte, són el dimoni, Artur, torna'm les claus i vés-te'n cap a casa. Està bé. Va. M'avorreixo molt. Algú vol dinar? Ja trucaré. Va. Pinca. No, Carles, deixa'm una estoneta més. Adéu. Oh. Bé, nosaltres també marxem. Ja ho saps, tens el nostre suport. Qualsevol cosa que necessitis, parlem. Perfecte. Molt bé. Endavant. Vinga, adéu. Ves tirant. Crec que se m'ha oblidat una cosa. Mira, convergent o demòcrata o el que siguis, no et confiïs. Potser heu estovat a l'Anna perquè és una fleuma. Perdona, l'Anna és una fleuma? Calla! És una fleuma. Però jo sóc diferent. No et trauré l'ull de sobre. Mare de Déu, brioix de mantega, però no m'acabeu de dir... A la CUP! Som les de sempre. Les filles de les bruixes que no van cremar. Les filles alegres i rebels. Les filles d'Arathon. Deixebles d'Isidor. Reines de Gondor! Això és del Senyor dels Anells. No ho sé, no me'n recordo. Oh. Per què és Senyor dels Anells i no Senyora dels Anells? No ho sé. M'estic llegint l'auca de la senyora Estefania. T'ho he dit o no t'ho he dit? Deixa'm coi! Que vols dinar?